Què... Bona tarda, Sabrina. Bona nit, ja, perquè és molt tard. Bona què farem avui? Expliquem-vos-ho. Què farem? Què fem allí a menjar? Conill amb rovellons. Va, va, tio. Tu m'has dit una altra cosa abans. Què fem? Què? Què fem? Què és el que farem avui per sopar? Arròs de pastor m'ho farà en Javi. Home, ara, ara m'ho has dit, ara m'ho has dit. Doncs vinga. Ja veus, aquí tenim les verdures tallades, que les hem tallat. Ben tallades a trossos. Aquí la tomaca. Pebre. Pebre, sal, sal de cabra. Sí. Sal de cabra. I aquí hi ha... Bitxo, mira. Em previna. I Sergi, Sergi, bon dia. Què? No pensava mai que fessis tu la paella, l'arròs. Tinc cops amagats. Hòstia, tu tampoc t'ho pensaves, no? Xaquetes de sèrie del poble, tinc cops amagats. Ramon és molt apanyat. Pot ser això, pot ser. Molt bé. Uns patrons d'arròs no fotrem xarxa, tio. Fem uns patrons d'arròs de caldeu. Hòstia, que no hi havia de fotre un quilo. Ara, un quilo d'arròs, eh? Pues sí, pues... Perquè m'ha passat jo que ja ho he anat a tretar. A partir d'aquí vam començar, vam obrir una investigació. Quan t'havien vingut... I diverses vegades. Ah, aquesta mare esteu, no? Sí, sí, sí. Repetir i diverses vegades, eh? Està, perfecte. Si no agafes aquell... Ei, no!